Té, bona nit. Bona nit. I Beatriz Becerra, bona nit. Bona nit. Per vosaltres, aquest discurs, aquests dos discursos que ara veiem, com els heu llegit? Neus. Jo he llegit el discurs de Mariano Rajoy com un discurs molt cínic. Comença dient que es veu obligat a fer allò que no volia fer. Nega una vegada i una altra el fet de que des del govern de la Generalitat s'han fet crides constants al diàleg. Hi ha cinisme també a l'hora de definir tot un seguit de mesures que suposen un atac salvatge a les nostres institucions i als nostres drets per acabar dient que això no suposa la intervenció de l'autonomia. I finalment, m'indigna especialment que es faci servir aquest article 155 com un xiclet. Beatriz? Yo creo que Mariano Rajoy esta mañana ha hecho una intervención muy pedagógica, tardíamente pedagógica, creo, ha hecho una explicación de mucho tiempo sobre lo que había pasado y cómo se había llegado aquí. Creo que ha insistido bastante, quizá no lo suficiente, en que el artículo 155 es un artículo de la Constitución, que no es un botón nuclear, no es una medida excepcional porque se da muy pocas veces que haya que utilizarlo, pero no porque esté considerado como algo que sea una solución de último recurso, ni es algo de lo que nos tengamos que avergonzar, es un instrumento constitucional. A mí me ha chocado escuchar al presidente Puigdemont ahora diciendo que pone en duda que sea constitucional poner en marcha o activar un artículo de la Constitución. Más allá de eso, yo creo que la buena noticia de hoy es el recordatorio de que la recuperación de la legalidad y la apelación al desarrollo de una convivencia como debe ser, en un entorno que sea de verdad de progreso y de respeto a la ley, es algo que nos concierne a todos y que no debemos tener miedo a ello. S'ha cessat Carles Puigdemont, se serà Carles Puigdemont, també els consellers de la Generalitat. Estem davant d'un escenari en el qual en 6 mesos podria haver-hi eleccions convocades, en aquest cas per un president del govern espanyol. La situació és inèdita i, per tant, té un punt d'excepcionalitat en tot això. Bueno, es excepcional, como digo, porque no ha llegado a producirse, bueno, salvo que consideremos la República, ¿no? Que también es democracia, o no, me parece que era también democrática en su momento. Pero efectivamente es excepcional y yo creo que lo más importante para los catalanes, y yo hablo como representante de los europeos, de los 500 millones de europeos, que son todos ustedes, los catalanes, todos los españoles y todos los habitantes de los 28 Estados miembros, tenemos el derecho, todos y cada uno de nosotros, de tener las garantías de que la legalidad permite que tengamos la cobertura adecuada de esos derechos y, por tanto, a mí me parece que está bien, que aunque sea excepcional, és hora que posem les coses en marxa. De fet, el president espanyol deia avui molt les paraules recuperar, retornar... Estàs d'acord, Neus, amb el que diu la Beatriz? No, no puc coincidir amb el que diu la Beatriz, òbviament, entre d'altres coses, perquè on són les garanties quan amb el que s'està amenaçant és amb derrocar un govern que ha estat escollit democràticament, simplement perquè no agrada. Un Parlament que ha estat escollit democràticament perquè no agrada i fins i tot es parla del control dels mitjans de comunicació públics perquè no agrada el que diuen. Això té un nom i en cap cas són garanties, en cap cas és democràcia, té un altre nom, és el més semblant possible a un cop d'estat. Aquí estem contraposant dues coses, la legitimitat d'un govern i de 135 diputats que s'han escollit en unes eleccions que van, a més, tenir un percentatge de participació altíssim a Catalunya, el 78%. Això, aquesta legitimitat del 135, es contraposa al que seria un cop d'estat del 155, que és aquest article, que s'està estirant com un xiclet. Veig que en les dues bandes hi estaríem d'acord, tot i que en aquest cas el cop d'estat el faria uns, en aquest cas el cop d'estat el faria uns altres. Jo crec que és lamentable i tristíssim que haguem d'emprar aquests conceptes. Jo m'havia resistit a fer-ho fins ara i em dolia molt quan se'ns assenyalava com a colpistes en aquells que estem estrictament mantenint un pols del tot democràtic en base al que la ciutadania de Catalunya ha volgut, ha escollit en unes eleccions democràtiques a partir dels seus representants. Però hores d'ara, i després d'escoltar el president del govern espanyol, quina ha estat la seva intervenció i quines són les seves amenaces, a més, amb el suport inestimable de Ciutadans i del Partit Socialista, i vull destacar del Partit Socialista, crec que estem davant del més semblant a un cop d'estat. No se m'acut cap altra manera de definir-ho en ple segle XXI, en un continent com és l'europeu. Malauradament, insisteixo, no ho dic de grat, ho dic amb molta tristesa.
Beatriz. Yo creo que la definición de golpe de Estado no hay que inventársela, es la que es. El golpe de Estado supone la abolición del orden legal y constitucional que existe en una nación, en una sociedad. Y ese golpe de Estado como tal, efectivamente, además con el agravante de que ha sido a manos de los representantes electos, de los ciudadanos de Cataluña, se produjo cuando se abolió esa representación de los ciudadanos de Cataluña en el Parlamento y cuando se aprobaron de manera absolutamente irregular y de forma ilegal unas leyes que no tenían tal mandato. Y además se produjo toda la continuación de ese proceso. Es decir, el golpe de Estado se produce cuando los ciudadanos de Cataluña que han elegido a esos representantes ven esa representación y a su institución, que es todo el Parlamento, vulnerada. Eso es un golpe de Estado. Otra cosa es que no se haya actuado con la prontitud y las garantías que deben tener todos los ciudadanos de Cataluña para corregir eso, porque desde el momento en que no prima la legalidad en una región tan importante, tan valiosa, tan reconocida en el mundo entero como Cataluña, el nivel de inseguridad jurídica para todos los ciudadanos, de inseguridad también, no vamos a hablar de la económica y todas las consecuencias que ha habido después, pero que después de todo este recorrido de un mes y medio, el presidente Puigdemont, que ha estado a la cabeza de esa iniciativa y de esa pulsión ilegal de aprobar esas leyes de referéndum y de transitoriedad, diga hoy que el Estado da un golpe de Estado, que el gobierno da un golpe de Estado, pues casi me siento un poco en el mundo de Orwell, ¿no? En 1984, es como el Ministerio de la Verdad volviendo a darle un significado al pasado para que corresponda con las decisiones de hoy. Yo creo que es momento ya de ser justos con lo que es real y con lo que significan las cosas. Neus. El que passa és que la senyora Becerra, la senyora diputada, parla com si del 6 del 7 de setembre cap aquí no hagués passat res més. El que va succeir al Parlament de Catalunya aquells dos dies amb l'aprovació de les lleis va ser motivat perquè no hi va haver cap altra opció per tirar endavant aquell mandat democràtic. S'havien ofert moltes alternatives. No va ser possible fer-ho de cap altra manera perquè els partits de l'oposició s'hi van negar, s'hi van oposar a fer-ho d'una manera tan senzilla com és a partir d'una ponència conjunta, a partir d'un paper en blanc, discutint, presentant esmenes i fent allò que fan tots els parlaments democràtics, que és contraposar posicions i, per tant, escoltant absolutament a tothom. Han passat moltes més coses. No podem fer com si no hagués passat res més. Hi ha hagut l'empresonament fa només uns dies de dues persones que no han fet altra cosa que defensar el diàleg, la mobilització cívica en aquest país. Hi ha hagut això, ha passat tot això. El president Puigdemont ha ofert diàleg una i una altra vegada. De fet, en la seva segona resposta, la de fa només alguns dies, ell explica per quin motiu es va produir la suspensió de la declaració del resultat del 1 d'octubre, allà on la ciutadania de Catalunya realment va avalar l'aposta per la independència, dient que havien estat moltes les crides al diàleg que s'havien rebut des de dins i des de fora. El president Rajoy mai ha desmentit aquesta màxima. Les crides al diàleg han existit i el president del govern espanyol ha donat sempre l'esquena en aquestes crides al diàleg. Hem arribat on hem arribat, jo no sé si hi ha hagut prontitud o què hi ha hagut. El que hi ha hagut és un cop de coça a la democràcia, al diàleg, a la possibilitat d'abordar les coses entorn d'una taula i de discutir-les. I hi ha hagut una autèntica repressió sobre la ciutadania, sobre la societat civil. Va passar l'1 d'octubre, ha passat respecte als líders de l'Assemblea i d'Òmnium i, per tant, això no ho podem obviar, perquè si obviem això, perdem de vista una part molt important del relat que ens porta fins avui. De seguida et deixo tornar al torn de rèplica, però abans anem a conèixer, anem a desgranar una mica com ha anat aquest 155. Esther Romagosa, bona nit. Bona nit, Ricard, exactament. Anem a desgranar-lo, eh? Anem a desgranar-ho. Avui s'han acordat aquestes mesures que concreten el desplegament d'aquest article 155. S'han aprovat en un Consell de Ministres extraordinaris i prèviament han estat pactades pel PP, el PSOE i Ciutadans. El president del govern espanyol les ha explicat en una compareixença que només ha durat mitja hora i que, com hem vist abans, ha insistit que no es tracta d'una suspensió de l'autonomia ni tampoc de l'autogovern, però veient el detall d'aquestes mesures és evident que el govern espanyol té la intenció d'obrir la porta a poder-ho controlar absolutament. Anem a veure aquestes mesures. La primera d'elles és el cessament immediat del president Puigdemont i de tot el govern
D'aquesta manera s'arrabassa al president de la Generalitat les seves funcions per dissoldre el Parlament i convocar eleccions que li atribueix l'Estatut d'Autonomia. I, de facto, assumeix aquestes funcions el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, que ja ha dit que vol convocar unes eleccions anticipades el més aviat possible. En tan bon punt es restableixi, ha dit, la normalitat institucional a Catalunya i que, en qualsevol cas, serà en un termini màxim de 6 mesos. Una altra de les mesures que s'ha aprovat aquest matí i que té a veure amb aquest cessament de tot el govern en ple, i és que les conselleries passaran a estar controlades directament pels ministeris, ja sigui bé a través del ministre de la mateixa competència o a través d'una persona, un representant que es designi des de Madrid. A més, aquestes persones, des dels ministeris, també es podrà decidir cessar aquells càrrecs de confiança dels actuals consellers. Pel que fa a les qüestions més sensibles, per exemple, en matèria de seguretat. L'acord d'aquest matí estableix que ara ja sí sigui el Ministeri de l'Interior el que tingui el control, el comandament directe del cos dels Mossos d'Esquadra i que, per tant, pugui, si ho vol, cessar el major Trapero. I en el cas dels mitjans de comunicació públics, també passen a dependre directament de la vicepresidenta Soraya Sáez de Santamaría, que també podria decidir cessar els seus directors. Finalment, hi ha un últim paquet de mesures que tenen a veure amb el Parlament, amb un autèntic veto al Parlament que se'l despulla de pràcticament totes les seves funcions. Per exemple, no podrà triar el nou president, no podrà celebrar un debat d'investidura per elegir el substitut del Puigdemont. A més, l'Estat podrà, el govern espanyol podrà frenar qualsevol iniciativa legislativa, és a dir, qualsevol tràmit de llei que es faci al Parlament haurà de ser autoritzada pel govern espanyol del PP. I, finalment, no s'hi celebraran sessions de control perquè la Generalitat ja no estarà controlada des del Palau de la Generalitat, sinó des de Madrid. Per tant, serà el Senat, que recordem, el Partit Popular i té majoria absoluta, el que farà aquesta funció de control. Sabem, doncs, com entrem en aquest article del 155, no com en sortim, no ho tenim gaire clar. El que sí que s'ha acordat aquest matí en el Consell de Ministres, quina serà la durada d'aquestes mesures extraordinàries? Bé, doncs diuen, fins la propera possessió del nou president que surti del resultat d'aquestes eleccions que hauria de convocar el president espanyol en un termini màxim de 6 mesos. També es podrien suspendre abans, si així ho decidís el govern espanyol, però no queda clar què hauria de passar perquè se suspenguessin. I finalment, un punt important, que és que també s'acorda que per via del Senat, on el Partit Popular té majoria, recordem, es pot modificar totes aquestes mesures i, per tant, també la durada del 155. Abans d'acabar, Ricard, recordem que aquest, el que ha passat avui, no és l'últim pas, que ara falta traslladar aquestes mesures al Senat. Avui la mesa del Senat ja ha acceptat a tràmit aquestes mesures i el calendari que ha establert és que el proper dimarts es reunirà la comissió que ha de tramitar aquestes mesures, s'obrirà un període de delegacions perquè el president Puigdemont pugui defensar en el Senat la seva posició i ara sí, finalment, el divendres vinent, 27 d'octubre, se celebrarà un ple extraordinari que haurà d'aprovar aquestes mesures i un cop publicades al BOE entraran en vigor. Gràcies, Esther. Beatriz, es parlava molt que l'aplicació del 155 seria suau. Tot, la paraula era proporcionada en alguns aspectes, no? Això és suau? Bueno, yo no sé si hay que ponerle el adjetivo de suave, de duro. El caso es que es un artículo que, y antes de hablar de ello, déjame que responda una cosa o que ligue con una cosa que ha dicho, sí, Neus, que me parece muy interesante al respecto de esto. Ella comentaba cómo lo que sucedió en el Parlamento de Cataluña el 6 de septiembre es que, como no se podía hacer lo que se quería hacer, a pesar de que estaba todo en contra, que estaba suspendido y que no iba a haber quórum, se hizo porque había que hacerlo, porque había un mandato popular. Hombre, la democracia no es hacer lo que yo quiero hacer, aunque vaya contra los procedimientos y contra la ley. En eso estamos de acuerdo, lógicamente. Entonces, eso por un lado, lo que es esta parte. Después, en lo que has comentado en referencia al auto de prisión preventiva que ha dictado la juez sobre los llamados Jordis, el señor Cuixart y Sánchez, perdón. Ellos no están en un proceso judicial ni están en prisión preventiva por ser miembros de una organización cívica que organiza manifestaciones. No es por eso. Es decir, no nos equivoquemos. Ellos están en prisión porque se les ha imputado una serie de cargos referidos al acoso y a la llamada a rodear y a impedir la acción
mandatada por un juez que se estaba produciendo en la Consejería de Economía. El hecho es ese. Només por eso los vídeos y por eso no es veritat, están imputados por esos cargos. En España el Poder Judicial es independiente. A mí no se me ocurre poner en tela de juicio. Sí, a pesar de que el Consejo General del Poder Judicial tenga miembros nombrados por todos los partidos, incluido el PDCAT, incluidos todos. Todos han nombrado, han cooptado a tener su miembro. Yo estoy en contra de eso. Pero el Poder Judicial es independiente porque España es una democracia. Y en una democracia como es España, joven relativamente, porque apenas son 40 años, ¿no? Pero es una democracia fuerte, no hay presos políticos. Y hilando con lo que me has dicho, Ricard, sobre cómo es este 155. Yo creo que es un 155 moderado. Moderado, sí. Y voy a explicar por qué lo llamo moderado. Porque tiene modos, no porque sea conservador o porque sea cobarde. Yo creo que tiene modos suficientes como para ser bueno para Cataluña y para ser bueno para los catalanes. ¿El control de los mitjans públics, por ejemplo? Es que, claro, dice, el control de los medios públicos. Dice, bueno, el hecho de que durante este periodo, que es un máximo de 6 meses, no sabemos cuánto va a ser, los ministerios a nivel nacional se ocupen de su ámbito de competencia también en Cataluña. Sí. En el caso de los Mossos, por ejemplo, que se destaca aquí tanto, es que no es nuevo. Es que los Mossos de Escuadra pertenecen a las fuerzas y cuerpos de seguridad y están bajo el mandato del Ministerio del Interior. Es decir, eso no es nuevo, no nos equivoquemos. Y eso, el poner los ministerios a cargo también de lo que tenga que ver con sanidad, con industria, lo de los medios. Claro, yo he visto esta mañana que además un compañero suyo de aquí de TV3 ha preguntado expresamente por eso. Josep Capella. Claro, Josep Capella. Entonces, a mí me parece que no cabe en la cabeza de nadie que los medios de comunicación públicos, como es TV3, vayan a ser sometidos a ningún tipo de control o de sojuzgamiento que exista o que no exista en otros sitios. A mí me parece que eso sería inaceptable. Si això passa, vostè ho portarà al Parlament Europeu. ¿El qué? Si hi ha un control... Por supuesto, de la misma manera que al Parlamento Europeo... Sí, de la misma manera que al Parlamento Europeo le he pedido, al Parlamento no, a la Comisión y al Consejo, que es a quien le tenemos que controlar y pedir cuentas. De la misma manera que les he preguntado algunas veces cuando he considerado o cuando los ciudadanos me han trasladado sus denuncias o quejas sobre medios, que puede ser TV3, pero también otros, que no se han comportado adecuadamente con el cumplimiento de las directivas europeas, de la misma manera... Si el Gobierno de España vulnera alguno de los de las especificaciones europeas que hay para preservar la libertad de prensa y de expresión, sin ninguna duda lo haré. Sí, dos aclariments molt ràpid. D'una banda, independència judicial no existeix a l'estat espanyol, no perquè ho digui jo, sinó perquè ho diuen informes internacionals de gran prestigi, com l'informe Greco. L'estat espanyol està a la cua, precisament, en els rànquings europeus quan es parla d'independència judicial. Un detall, potser per vostè sense importància, però el passat 12 d'octubre, en els correus que es fan de persones, periodistes, convidats als actes del Dia de la Hispanitat, es parlava amb molta claredat que hi hauria el dilluns següent dues detencions. Això va passar i aquestes paraules es van saber per boca de representants polítics. Per tant, era un secret a veus el que anava a succeir. No sé on està la independència judicial i, malauradament, aquí a Catalunya tenim experiències també molt amargues en aquest sentit. Per altra banda, i sobre la pluralitat dels mitjans públics, a Catalunya disposem d'un organisme regulador, que és el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, que d'una manera absolutament independent realitza uns informes periòdics sobre el grau de pluralitat dels diferents mitjans, i TV3 destaca precisament per aquesta pluralitat. A mi em sembla el més normal i el més sa que vostè avui estigui aquí, en aquesta tertúlia, de la mateixa manera que, si haguessin volgut, podrien haver estat representants d'altres formacions polítiques, que són molt crítiques. Encara poden arribar, fins a la una tenim temps a ocupar les cadires. Tant de bo, i retiraria el que he dit, però tinc seriosos dubtes, perquè em sembla que no és la primera vegada que rebutgen amb aquests i altres programes la seva presència. De seguida ampliarem més És que, clar, us vull preguntar coses concretes, per exemple, del ple del Parlament, si divendres, això acabarà en divendres, i considerant el ple del Senat... Això no ho sé, no puc saber-ho. No puc saber què... Segur que ho saps. Però anem a les preguntes. Comencem per la Patrícia. Patrícia.
A mí me ha resultado curioso esto que has dicho, Beatriz, de que bueno, se ha utilizado poco, el 155 en realidad no se ha utilizado nunca, se dejó para utilizarlo en el País Vasco, en una situación en la que había muertes, nunca se aplicó. ¿Tú crees que en democracia sin violencia se puede hablar de todo, que es lo que le decíais a la gente de ETA y de Bildu en su momento, o en democracia no se puede hablar de todo y por eso está bien aplicar el 155? Pues no sé si te entiendo la pregunta. Me estás diciendo, hombre, que por qué no se ha aplicado el 155, sí, cuando el proceso, el terrorismo de ETA... Sí, el 155 se supone que está hecho para una situación de subversión, no una situación extrema, y se guardó del Código Penal, no, del... Pero es del gobierno. No es de una formación terrorista, está dirigida a que el gobierno, los representantes y los dirigentes de una comunidad autónoma hayan fallado en la legalidad o en el cumplimiento. No, una organización terrorista lo que hay que hacer es perseguirla. También quiso hacer su plan, y tenía... Pero igual, vamos a la segunda parte de la pregunta. Sí. ¿Tú crees que en democracia, sin muertes, se puede hablar de todo? ¿O crees que en democracia no se puede hablar de todo y por eso está bien aplicar el 155? Hombre, el 155 no se aplica por hablar, ¿eh? No sé, el gobierno no ha querido hablar, eso es lo que ha quedado claro. Pero yo, es que lo de que no ha querido hablar, claro, cuando las dos partes todos dicen que han ofrecido y no han hablado, pues yo no sé, yo no estaba ahí. Pero uno dice, no, es como los novios estos enfadados. Dice, no, yo le llamé y no se puso, el otro, no, yo sí. No, a ver, Rajoy sí que ha dicho que no es un tema que han dicho, claro, no, pero vamos a ver, una cosa es hablar de temas en los que te puedes poner de acuerdo y en los que... Dins del marco constitucional. Claro, del marco constitucional es el que es. Otra cosa es que dice, no, vamos a hablar de la secesión, vamos a hablar de la independencia. Oye, podemos hablar, pero no podemos ir más allá de algunos de los establecimientos que tenemos a nivel legal. O sea, que se puede hablar de todo en democracia. ¿Hablar? La respuesta. Pero sí se habla. Pero ¿cómo no? Es que no sé, Daniel, por qué dices eso. Sí, yo quería preguntarle a la señora Munté, usted, señora Munté, manda mucho, ha mandado muchísimo en la Generalitat, ha sido consejera de presidencia, ha sido portavoz del Govern, es vicepresidenta del PDeCAT, si no me equivoco. Yo quería preguntarle a usted, ¿cuántas ganas tiene de votar? ¿Tiene muchas ganas de votar, pocas ganas de votar, regular? Este 155 acaba en menos de 6 meses, son 6 meses como máximo, con unas elecciones que tendrían garantías, cosa que no tuvo el 1 de octubre, y ya podremos repartir las responsabilidades a unos o a otros. Yo creo que quizás hoy no es el día, pero este 155 acaba con unas elecciones. ¿Usted cree que eso podría resolver algo? Y si me permite, yo también le preguntaría por el diálogo, porque es verdad, el presidente Puigdemont ha hecho ofertas de diálogo, pero ha escrito varias cartas, alguna de varias páginas, y en ningún momento ha dicho sobre qué. Es decir, ¿estaría dispuesto el PDeCAT, que usted vicepreside, a hablar de algo que no fuera la independencia y sus plazos? Fíjese, fixis, votar no em fa cap por, votar no ens fa cap por. I de fet, l'1 d'octubre a Catalunya es va poder votar, malgrat tot, i si parlem de garanties, esclar, caldria clarificar què entén vostè per garanties. Aquest és un referèndum que es va plantejar per part del president Puigdemont. Hem d'anar enrere, hem d'anar uns mesos enrere, quan el que es va plantejar és poder debatre sobre aquest referèndum, deixant de banda la data, deixant de banda la pregunta, deixant de banda quines majories s'havien d'interpretar, etc etc. És a dir, totes les condicions i els efectes del referèndum es podien haver parlat i es podien haver discutit. L'oferta de diàleg era sincera i abastava tot això, que vol dir parlar sobre el referèndum, perquè aquest era el mandat del Parlament de Catalunya, un mandat d'una majoria. A vegades tendim a oblidar el que són les majories. Poden agradar o no poden agradar, però hi havia i existeix a data d'avui una majoria en el Parlament de Catalunya, una majoria absoluta que està a favor d'un referèndum. Però se da cuenta que és una majoria de políticos, que usted se presentó, usted se presentó a les eleccions en 2015, unes eleccions que eren plebiscitarias, cosa que, bueno, en derecho es un poco sui generis, pero bueno, así se presentaron y así se celebraron en ese clima, ¿no? Y en esas elecciones ustedes no llevaban en el programa electoral ningún tipo de referéndum. De hecho, llevaban la independencia en 18 meses, con lo cual, después, esto es un referéndum de políticos, de la mayoría independentista, que en un momento cambió de opinión y dijo,
bueno, por los motivos que sean, creemos que es mejor un referéndum. Però això no és un mandat popular, en això estarem d'acord. Hi va haver unes formacions polítiques que van concórrer en aquelles eleccions amb un programa electoral clarament independentista. Va succeir després que a partir d'una moció, d'una qüestió de confiança al president Puigdemont, el Parlament de Catalunya va a votar sobre el referèndum. I vam dir referèndum o referèndum. Ens referíem a que el referèndum era l'eina que consideràvem més clara per dirimir aquesta situació i per poder assolir, com els favorables, en aquest cas a la independència, aquesta qüestió, però que el volíem acordat. I vam començar parlant d'un referèndum acordat. I, evidentment, unes eleccions, un programa electoral, un Parlament, hi ha polítics, però és que hem tingut al costat una majoria ciutadana i social. El Pacte Nacional pel Referèndum, vostè coneix perfectament, quina va ser la mobilització que va aconseguir. Organitzacions sindicals, organitzacions patronals, col·legis professionals, això no són polítics, entitats i associacions de tot tipus, socials, esportives, culturals, van recollir-se milers de signatures, de suports, també a nivell internacional, amb personalitats molt destacades. Això no són polítics, és la societat civil que ha donat suport a aquest referèndum. Per tant, l'oferta de diàleg era sincera. El suport majoritari, polític sí, però també social a Catalunya, és una realitat, és encara avui una realitat. Per tant, no es pot... I si és una realitat, quiere todavía votar? Votarem les vegades que faci falta, votarem les vegades que faci falta, però hem volgut votar i hem votat amb un referèndum. I en aquest referèndum la majoria, moltes persones, malgrat els cops de porra i la repressió policial, va votar sí. Laia. A més, una pregunta per la senyora Munté. El president Puigdemont, el passat dia 10, va fer la suspensió de la declaració d'independència, va estendre la mà al diàleg en el govern espanyol, i això va provocar, com vam veure tots, una gran decepció, desconcert, en bona part d'aquells 2 milions de persones, amb molta gent que havia acudit a les urnes, perquè veien que s'allargava la mà en aquell govern que havia enviat 10.000 policies i que havia intentat impedir el referèndum. Puigdemont va demanar un termini i una confiança. Des d'aleshores han empresonat en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez. Avui s'ha intervingut, Mariano Rajoy ha anunciat la intervenció de l'autonomia. Què passarà aquesta setmana? Què passarà al Parlament? És la pregunta que jo també el volia fer, sí, sí. Bé, el president Puigdemont el que va explicar molt bé és quin va ser el motiu d'aquella suspensió. Pot haver gent decepcionada, no en tinc dubte, però també hi ha hagut molta gent, i jo m'hi compto entre aquests altres, que vam entendre perfectament quina era la situació. Ell va optar per aquesta suspensió per oferir novament aquesta possibilitat de diàleg, dient de manera també molt clara, en la seva segona carta, en la seva segona resposta, que si continuava l'absència de diàleg i, per altra banda, no cessava la repressió, el Parlament de Catalunya, com ja estableix clarament les lleis votades al Parlament de Catalunya el passat mes de setembre, a la que abans ens referíem, pot aixecar aquesta suspensió. Per tant, crec que això està molt ben definit i, efectivament, en aquests dies que han transcorregut, no només s'ha mantingut aquesta repressió, l'empresonament dels Jordis és una mostra molt clara i molt terrible, la negativa al diàleg continua existint, com des del primer minut, i a més avui s'ha certificat aquesta mesura del 155 i totes les mesures subsegüents. Per tant, el que és previsible és que en la propera setmana, en els propers dies, desconec de veritat el dia en què això es produirà, el calendari... Si ha d'agafar el mòbil i mirar el calendari, Neus, no trobarem... No trobarà, no, clar que no, perquè a més s'ha de reunir la mesa del Parlament i, per tant, a partir d'aquí entraran en joc moltes altres coses. Però divendres es pot proclamar la independència del Parlament? Jo no sé què passarà la setmana que ve, però el que crec és que... Però es proclamarà la independència la setmana que ve al Parlament? La suspensió decretada la setmana passada... Jo crec que no ens podem quedar de braços plegats. Per tant, és partidària. Jo soc partidària que s'apliqui els efectes del que es va votar el passat 1 d'octubre. I el que es va votar l'1 d'octubre és independència. Em faci un germà Bel, digue'm sí o no. M'estimo molt el germà Bel. Vostè és partidària que la setmana vinent es proclami la independència? Jo soc partidària de tirar endavant amb els compromisos i de ser coherent i, per tant, confio plenament amb el meu govern. Vostè ho vol, la setmana vinent? Jo vull que es tiri endavant amb allò que ha volgut. La majoria sí. Sergi.
Sergi, ràpidament, que hem d'anar a publicitat. Ja ho he dit. No, tinc, Ricard, tinc pregunta comentari. Vinga. D'aquest, el cinquè tertulià que... Sí. No, és una mica el debat orwellià que tenien aquí a la taula, no?, sobre l'ús de les paraules. M'interessa molt, no?, el relat que s'està fent sobre això que ens està passant i el que ens passarà els propers 6 mesos com a mínim, no? Cop d'estat o no? Estat de setge o no, no? 155 moderat, dèiem, o 155 dur. Jo, l'Orwell, el 1984, la novel·la deia allò de... les consignes del partit eren la guerra és la pau, la llibertat és l'esclavitud, la ignorància és la força, no? L'ús de les paraules és molt important i com es tergiversen i manipulen també. Per tant, jo el que dic és... O sigui, hem de fer una bona anàlisi de la realitat i el que té pinta que està passant aquí no és un 155 moderat. Ara ho discutim, si vol, però el que està passant és que el Partit Popular, que és el cinquè partit més votat a Catalunya, que té 340.000 vots a Catalunya, un 8,5% en les últimes eleccions, un 8%, governarà de facto Catalunya durant com a mínim els propers 6 mesos, però si volen poden... decretar i allargar-ho. Poden acomiadar gent. No han de donar cap explicació, només el Senat cada 2 mesos. El Senat tenen majoria absoluta. Governaran amb més majoria absoluta que la que governen a l'estat espanyol. O sigui, governaran amb més força. Podran, i aquests 30 dies, que el Parlament, quan el es proposa vulguin. Alguna cosa, i a més, passen 30 dies, tenim, es torna. Tenim, i per això portem el Llacet, la Laia i jo, i crec que la Neus també, 2 activistes socials presos a Madrid només per assistir a una manifestació. Posi-li el delicte que vulgui, no? L'ús de les paraules, normalment, delicte de sedició, el que vulgui, però només per assistir a una manifestació. Que si és per això, que ens empresoni una mica a uns quants d'aquesta sala que estàvem o van passar en algun moment davant de la Conselleria d'Economia. Si ens han d'empresonar, que ens empresoni a tots. Li deixo 2 minuts. Uy, 2 minutos, qué poco. Bueno, no, pero sí, oro, me encanta cómo has hecho esa revisión de lo importante que son las palabras, porque las palabras crean las cosas. Exacto. Como dice el proverbio chino también. Y sí es cierto que en buena medida en lo que nos estamos moviendo desde hace mucho tiempo, pero sobre todo en este último periodo, es en una permanente construcción de artificios, de palabras y de realidades. Sí. A mí me parecía utilización... que lo hacía usted, Claro, pero... claro, no, por eso. Es que es tan interesante como que... Pero igual me quedo. No tendremos función, tiempo, En función de quién, ¿no? Pero sí, volviendo a lo que dices, el identificar a los Jordis como activistas... Claro, sí, activistas son, pero lo que dice la resolución de la juez y los cargos por los que se les... están en este proceso y los cargos que se le imputan, oye, hay que leerlos. Hay que leerlos y saber lo que dicen. Y ahí no dicen, a estos señores les pongo en prisión preventiva porque hay riesgo de que se fuguen y son unos activistas peligrosos. No, no. Describe claramente una serie de hechos delictivos. Y eso es la ley. Y cumplir la ley ahora es eso. Sobre... Entonces, eso respecto a lo de las palabras y lo del moderado, no. Oye, es que la aplicación, moderado, el 155 y mi definición de moderado... Sí. Que veo que ha sorprendido mucho a pesar de lo que lo he explicado... Es que lo es. ¿Y por qué es moderado? Porque cumple escrupulosamente todas las exigencias y de forma rigurosa todo lo que establece la ley. No se salta nada. Y esa proyección que has hecho de cómo el partido que gobierna España como nación, España como Estado miembro de la Unión Europea, resulta que ahora va a saltar a Cataluña y va a tener un gobierno provisional, que teniendo una minoría en Cataluña, ahora resulta que va a gobernar durante 6 meses. Hombre, no, eso es un poco tramposo, ¿no? Bueno, os voy a agradecer muchísimo.